Final de les vacances. Final de les vacances, aquí, molt estressats, agobiats. Ui, sí. Mala vida. Pura vida. Ai. Això és pura vida. Bon profit. Bon profit. Ah, sí? És així, eh? No així. Així és la... Així som molt a mola caient. És així. Així, molt bé. Molt bé. Que vinga. T'he de preguntar com es menjava això. I què? T'has aclarit? Sí, m'he aclarit. Bon profit. Bon profit. Començaré per aquí, que és més fàcil. Què, està bo? Exquisit. Like two fires, movement so graceful. Wildcat in the jungle with dangerous claws. Movement she anticipates, a sight is set on her prey. Like stars in the darkest night, crystallized, fascinating. If you wanna stay alive, if you don't wanna be her prey, don't stand in her way. Run, run, run away. Crystallize, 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 watching her prey. Crystallize, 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 fascinate. She anticipates no chance if you become prey. Two stars in the darkest night, a crystallized fascinate. Està corrent, eh? No pensava res. Out of here. If you wanna stay alive, if you don't wanna be her prey, don't stand in her way. Run, run, run away. Crystallize, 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 watching her prey. Crystallize, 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 fascinate. Avui m'he estrenat amb el dron. Sobreviscut el dron? Sí, jo no les tenia totes. He confiat molt en les meves capacitats i t'he pillat. Fascinate.
Un brindis. Ui, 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 ui. Ui, ui, ui. L'últim esmorzar. Aquests super esmorzars, super dinars, super... el clima. Avui disfrutar l'esmorzar aquest, perquè el proper te l'hauràs de fer tu. Ja veus, hòstia, no me'n recordava, és veritat, haurem de cuinar. Hola, portem 22 dies sense cuinar. Que t'ho facin tot, que es vagin al llit. Els dinars, els megas... Podríem anar a viure a casa dels papis. A veure quan aguanten. A veure quant de temps ens fan fora, no? Si ens foten... Estic reventat. Està guapíssima. Ja t'he vist. Joder, he pillat un munt, aquesta vegada. Arribarem per menjar panellets? Que et gravi amb el dron. Tens surt. Sí. Aquí li dones la responsabilitat i que tinguis suficient confiança com per deixar-li el dron i que no te... Quina platja més xula, parlant a... Hem pagat €1 per estar per aquí. I les vistes més privilegiades. Hi ha molta gent ara. Ja acabem el ballet. No, mi amor, no vull marxar. No. Quants surfistes hi ha nova? Un profit. Bon profit. De l'últim dinar. Canvi d'estratègia en el menjar o què? Eres de habitual. Esta té un doble queso. Per gent especial. Aquí, el qui es deixi el crostó és el que es perd més, perquè és on hi ha més formatge. Està cremant, Està cremant.
مغادرة الحاجز. لسلامتكم ورجاء من حضرتكم البقاء جالسين في مقاعدكم إلى أن توقف الطائرة نهائيا وتطفى إشارة حاسبات المقاعد. نودنا بحضرتكم يمنع التسجيل إلى الأماكن المخصصة لذلك في المطار. كما نرجو من حضرتكم أخذ جميع أمتعتكم قبل مغادرة الطائرة.